El que feim tot seguit els matins és saludar el nostre economista Pau Montserrat. Molt bon dia. Hola, bon dia. Pau, avui el BOE publica la llei de l'habitatge aprovada pel Congrés ara fa uns dies. Recordam, així a grans trets, a partir de demà entrarà en vigor una llei que regula els desnonaments, la possibilitat de gravar els habitatges buits, confirma el topall a l'actualització de rentes, nous incentius fiscals per a propietaris i crea també un nou índex de referència que substituirà l'IPC. S'introdueixen a més canvis a la figura del gran tenidor i deixa en mans a les comunitats autònomes la creació de zones tensionades de lloguer a partir de la qual es podrà topar el preu. Tu ja l'has llegit en el que publica avui el BOE, no, Pau? Sí, són 61 pàgines, les he llegit encara que sigui en vertical, encara que sigui en vertical. Sí. A veure, era necessari una llei de l'habitatge perquè recordem que no teníem normativa de l'habitatge a nivell estatal i això és importantíssim que la tinguem. Per tant, com a regulació estatal és important tenir una llei i aquesta llei l'haurien d'haver tingut molt tantes. Després, reconeix, sobretot és una llei que sembla molt ben intencionada perquè pretén que en zones, sobretot en zones tensionades com puguin ser la gran majoria de les Illes Balears, hi hagi una contenció dels preus de l'habitatge i hi hagi una major oferta de vivendes de protecció oficial a disposició dels col·lectius que ho necessiten. Per tant, és una llei ben intencionada, però és una llei, des del meu punt de vista, i en la lectura, en una primera lectura en certa profunditat en alguns articles, és una llei que sembla que creu que per millorar la situació de l'habitatge és suficient amb mesures que vagin relacionades amb la contenció dels preus immobiliaris de forma artificial, de forma normativa. I per desgràcia, la pràctica econòmica ens diu que en aquest tipus de mercats immobiliaris on la demanda és molt forta i l'oferta té sèries limitacions, com a les Illes Balears, la contenció de preus via limitació artificial, via limitació obligatori, acaba tenint efectes molt perversos que podrien fins i tot suposar que hi hagi un desincentiu dels propietaris per posar en el lloguer i hi hagi un trasbàs cap a altres tipus d'usos alternatius, siguin l'habitatge turístic legal o il·legal, sigui la compra-venda o sigui simplement treure aquestes vivendes de moment de lloguer. Perquè en els propietaris de bona fe, que hem d'entendre que són la gran majoria, per molt que vulguem assenyalar d'alguna forma pejorativa en els grans tenidors, la majoria de gent, de persones, d'empreses que tenen una propietat i la posen al lloguer, el que volen és treure un benefici raonable. No hem de pensar que ningú se vulgui fer ric posant una vivenda en lloguer, i de fet no se sol fer ric ningú, ni a gran fons tampoc. Les seves rendibilitats solen ser del 6 o 7% com a molt. No se'ls dona gaires incentius. Hi ha un incentiu a l'IRPF, però és un incentiu que jo crec que no funcionarà gaire. Per tant, si he de fer un anàlisi preliminar, crec que està ben intencionada, però no està molt ben dirigida des del punt de vista tècnic. Vegem, mentre t'escoltam, algun dels fragments que en aquesta lectura ràpida que has fet tu destacaries, no, Pau? Sí, bé, primer hem de veure una cosa gravíssima, que això són fragments del preàmbul de la norma. Una cosa gravíssima que la pròpia norma accepta, o sigui, reflexa, és que només hi ha un 1,6% d'habitatges de VPO en lloguer a Espanya, quan l'objectiu seria aproximadament un 20%. Això és una situació dramàtica de partida, que només se pot revertir amb un període, no diré ràpid, però sí amb un període de 2, 3, 4, 5 anys, si en aquesta llei hi hagués una creació, la posada en marxa d'una creació d'un pla de construcció ambiciosíssim de vivendes de protecció oficial per posar en el lloguer i un pla ambiciós d'un gestor públic eficient que gestionés aquesta vivenda de protecció oficial. Això no ho veiem a la llei. Per tant, és una llei que hi haurà moltes de mesures que quedaran sobre el paper, que queden molt bé, però després la realitat no li donarà la raó, i que limita, a més té com una espècie de
desconeixement, o si no de desconeixement, d'obviar una realitat que és que hem sofert una crisi que encara estem sofrint i sofríem durant un parell d'anys, una crisi inflacionària que fa més pobres a tots i entre ells fa més pobres en els propietaris de vivendes que han posat en el lloguer i en canvi en lloc de permetre-los compensar aquest empobriment amb un augment de rentes en funció de l'IPC, que era el que teníem fins ara, se crea un nou índex que encara Cine encara no publica, un nou índex que bàsicament el que diu és que si vostè té una vivenda i la vol posar en el lloguer, se farà més pobre que s'increment de preus. Per tant, no sé, sí sé fins quin punt s'ha fet molt orientat a que els que posen cases en lloguer són els rics i els que hi lloguen són els pobres, però això, a part que és qüestionable des del punt de vista econòmic, això vist així, sense fer un equilibri i sense donar incentius no només fiscals, sinó incentius de transparència en els propietaris que volen posar vivendes a lloguer, difícilment tindrà un efecte general positiu i a les Illes Balears, i això ho podrem xerrar d'aquí un parell d'anys, a les Illes Balears aquesta llei jo no crec que aconsegueixi en absolut que el preu de l'habitatge en lloguer se redueixi, sinó que és possible que fins i tot passi el contrari perquè hi hagi menys oferta d'aquest tipus d'habitatge. Per tant, poc entusiasmat podríem dir amb aquesta llei que entrarà en vigor demà. Tu ara deies a les Illes Balears d'aquí uns anys veurem què acaba passant, tenint en compte que aquí bona part de les illes poden ser considerades zones tensionades. Precisament era el que te volia demanar, és a dir, quin marge de temps necessitam per saber l'impacte o per ja analitzar amb més base real l'impacte d'una nova llei? A veure, això justament és una de les exigències que haurien de donar al nostre legislador, que primer hagi fet un anàlisi econòmic dels impactes que pot tenir una regulació basant-se en regulacions similars en països europeus que hagin fet aquest tipus de norma i que en base a aquest anàlisi econòmic i social mos diguin quina normativa és millor i després decidisquin. Jo crec que hauríem de consultar més, perquè no m'agrada que sigui només la meva opinió, però hauríem de consultar més professionals immobiliaris del mercat immobiliari perquè m'ho diguin. Per això crec que des del dia de la mateixa publicació d'aquesta norma i de l'entrada en vigor poden dir que això perjudicarà els preus, és a dir, farà més car i de més difícil accés al lloguer en el ciutadà que vulgui un lloguer en el mercat lliure, perquè el que està fent aquesta llei és enviar un missatge clar, un missatge diàfan, de que se perjudicarà en els propietaris d'habitatges que els vulguin posar en el lloguer. Se'ls perjudicarà perquè se'ls posa més traves, més obligacions i no se'ls dona més incentius. De fet, l'incentiu a l'IRPF que tant se menciona, en realitat l'incentiu comú s'ha empitjorat. Antes teníem una reducció del 60% de rendiment del capital immobiliari i ara només el tenim del 50%. S'ha passat a una reducció del 70% i el 90% en casos, per exemple, el 90% si el que té una vivenda en el seu lloguer redueix el preu un 5% en el nou contracte, el qual no deixa de ser un absurd. És a dir, que en realitat no s'ha millorat la situació dels propietaris, no se fa més atractiu. I si tu no fas més atractiu posar vivendes en el lloguer, no hi haurà més vivendes en lloguer i per tant els preus, com que tenim una demanda disparada, no se reduiran. Me sembla molt interessant que la normativa entri a regular el tema de desnonaments de col·lectius vulnerables, el qual és importantíssim que els col·lectius vulnerables no se vegin en el carrer per no poder pagar un lloguer, però això significa, i això tampoc no ho posa la norma, que en el cas de les Illes Balears que s'hi vabi, quan hi ha un col·lectiu, hi ha una família, hi ha persones discapacitades, etc., que no poden pagar lloguer i que socialment han d'exigir que tinguin una alternativa habitacional, no se posi a damunt dels ombros del sector privat exclusivament aquesta situació, sinó que si va tingui ja vivendes per posar a disposició d'aquests col·lectius tan vulnerables que no volen veure en el carrer. Per tant, aquesta norma sense primer, una coordinació entre les comunitats autònomes que tenen moltes de
del tema perdut, tenen molta d'aquesta funció la realitza la pròpia comunitat autònoma, i sense un pressupost multimilionari, perquè necessitam moltes més vivendes de VPO i necessitam una gestió professional d'aquestes vivendes de VPO en lloguer. Sense això, per molta norma que fegem, els mercats se mouran com s'han mogut fins ara, augmentant el preu de l'habitatge en lloguer i augmentant el preu de l'habitatge en compra-venda. A les Illes Balears passarà això fins que no tinguem realment aquest 20% que la pròpia norma refereix, un 20% de vivendes de protecció oficial en lloguer, i estem en un 1,8, així que ens podem imaginar les mils i mils de vivendes de protecció oficial que o bé s'han de construir o bé s'han d'adquirir habitatges i s'han de renovar. Pau, veurem què passa. No cal dir que m'agradaria que t'equivocassis, i a tu també t'agradaria equivocar-te, però veurem què passa.